Benvinguts una vegada més en el Fòrum Social Pere Terrés al País. Sense més, doncs, passo la paraula a Marc Simon que ens farà una presentació del convidat. Sobre l'Alfred Pastor, que és nascut a la Seu d'Urgell, doctor en Economia per la Universitat Autònoma de Barcelona, actualment és professor del Departament d'Economia i titular de la Càtedra Banc de Sabadell de Mercats Emergents a l'IES. Segur que la xerrada del professor Pastor d'economia, de mercat contra el capitalisme, ens permetrà seguir aprenent una miqueta més en aquesta línia. Moltes gràcies. El motiu que em porta és que jo, jo crec que nosaltres en aquest moment estem vivint, no, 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 no Catalunya, no Espanya, no Europa, sinó en general tot Occident, estem vivint un moment molt dolent. Un moment molt dolent que al mateix temps dona, temps a, eh, dona, dona, dona possibilitats a, a grans millores. Quines són les, les coses amb les que m'agradaria parlar? Són tres. La primera és que el capitalisme, que és el que nosaltres estem vivint ara, és un, només que una varietat d'una espècie més àmplia que és l'economia de, de mercat. El, el capitalisme és una, és una forma, podem dir que és quasi una forma degenerada del que originalment és l'economia de mercat. La segona és que el que hem de fer és corregir els efectes perniciosos del capitalisme, la qual cosa pot portar a la seva eliminació. Això ja no ho sé. A mi em sembla que no, però no ho sé. Però s'han de corregir aquests efectes perniciosos per rescatar sense renunciar, doncs, al que és l'economia de mercat, que és la forma millor d'organització de la satisfacció de les necessitats materials de la gent. Bueno, per què s'hauria de corregir el capitalisme actual? Bé, bueno, doncs perquè ens enfronta a masses crisis. No vol dir que aquestes crisis s'hagin de produir, però tenen tota la pinta de que algunes d'aquestes es produiran. El PIB va creixent i fins ara, quan creixia el producte interior brut, creixia l'ocupació. Ara el producte interior brut creix, com sempre el 2% anual, i l'ocupació no creix. Bueno, això ja fa, ja fa anys que passa. Llavors tenim por de que això continuï d'aquesta manera, perquè això naturalment crea un, un problema social i un problema humà molt greu. Un cop més, no estic dient que això ni hagi de passar, està passant, ni hagi de continuar fins a l'infinit, no estic dient això. El que estic dient és que el sistema que tenim ho ha creat, això, i a veure què hem de fer perquè no es perpetui. La tercera crisi, naturalment, és la de sempre, és l'escassetat de, de, de recursos, d'escassetat de recursos físics. Nosaltres amb això no hi pensem més que de tant en tant, quan algú ens diu que s'acaba l'aigua, que pequin Pequín no es pot respirar, etc. Llavors tothom reacciona, però els que es dediquen a això constantment, que estudien això constantment, de tant en tant venen amb unes, amb unes conclusions esfreïdores. bueno, clar, naturalment, abans que s'acabin, el, que, el que tindrem serà els conflictes per la disposició de recursos, per a veure qui té accés a l'aigua, qui té accés a la terra, qui té accés a aquests minerals i no aquells. D'on ve aquesta varietat del capitalisme que estem, que estem, a la que estem pensant ara? La primera que és interessant és que el, protagonista, el, protagonista d'aquesta aventura econòmica que en diem el capitalisme és una abstracció, és un ésser que no existeix, que en diem l'individu aquest individu que es desenvolupa sol que té la seva funció de preferències independentment de tots els altres el benestar del qual depèn del que li passa a ell i no li passa a ningú més aquest individu no existeix la primera, la segona que és interessant també, aquesta és pitjor és la invenció del que en diem l'homo economicus us recordeu d'això de l'homo economicus? l'homo economicus figura que és l'home que fa les seves eleccions racionals eh? és a dir, l'home economicus és superior a l'home de corrent, perquè l'home corrent pues, tria les coses sense saber massa de per què, i en canvi l'home econòmic ho sap perfectament què és el que ha de triar per estar el més satisfet possible. Per tant, es considera que és una conducta racional. Això és mentida. O sigui, l'home econòmic és un home que decideix, decideix que el més important per ell és tenir com a més millor. Recordeu, la funció d'utilitat és creixent així, és, però creixent, mai va ser mai. O sigui, com més, això vol dir, com més millor, és un individu que decideix que com més millor. I llavors, un cop ha decidit que com més millor, aplica la seva raó, que és una raó instrumental, perquè l'ajudi a fer les seves tries. Però la real de l'home econòmic no és la raó, és la codícia, que és una cosa molt diferent. En tenim una última, que és la separació de l'eficiència i l'equitat. Nosaltres, perseguim l'eficiència, la millor la millor assignació possible dels, dels, dels recursos. Això és el que ens dona el mercat, en certes condicions. Això és el que ens dona el mercat. Ja sabem, encara que no ho diguem, que el mercat no ens dona la equitat. L'equitat no és una propietat del mercat, no ho ha sigut mai. No se li pot demanar al mercat que ens doni equitat perquè no ens la donarà. Llavors, qui ens dona l'equitat? L'Estat. Com ho fa? Redistribuint. Bueno, això no funciona, i aquesta és la quarta crisi. No funciona perquè la separació entre l'eficiència i l'equitat el que fa és crear injustícia i la, la, el creixement de la, de la desigualtat dels últims 50 o 60 anys és una manifestació d'això. L'economia de mercat es van anar fent al llarg de la història, però és que la van codificar, els que van posar les regles de funcionament d'una economia de mercat, no va ser l'ètica protestant, van ser els franciscans italians entre el segle XIII i el segle XV, amb una cosa que en deien ells l'economia civil. Llavors els franciscans diuen el treball és una necessitat vital. Per tant, una societat ben organitzada és una societat que dona treball a tothom si nosaltres creiem que la gent té importància, hem de considerar que l'atur és el mal més gran que té una societat. Bueno, nosaltres això no n'hem fet ni cas d'això. Diem molt d'això, sí, l'atur i tal, però si de veritat ho creguéssim, no n'hi hauria. Hi ha gent que diu això de la, de la pobresa energètica, la pobresa infantil, no, hi ha pobresa. I el primer pas de la pobresa és no tenir feina. Ah, si un vol descomposar la pobresa amb la llum, l'aigua, el menjar, no sé què... bueno, però el fenomen de veritat és la pobresa i l'arrel de la pobresa és l'atur. Eh? Bueno, moltes gràcies.